Hola, hoy los miembros de CAU Artístic nos hemos desplazado a la Catedral d'Empordà para estar presentes en la Fira de Artesans. Si me queréis acompañar, creo que vamos a ver cosas muy interesantes. Però ha caigut. I ara passarem ja a la darrera prova de repetició de peces. Hem de copiar una peça tantes vegades com els sigui possible i que sigui el més semblant possible a la que els hi deixem de mostra. Enganxem la torre? L'enganxem o no? Doncs ara farem una espècie de pega, agafo aigua i faig ratllotes així que quedi l'aigua. Torno a agafar aigua i més ratllotes. Presentarem l'última novetat que tenim a la fira, que són joies de la Bisbal, fetes amb terra d'aquí, de la Bisbal. Utilitzem la tècnica tradicional, que són les engalbes, en diferents colors, diferents models, taronges, amb negres, tota la gamma, per al gust del client. Però a més, per fer conjunts, tenim el que són les anelles. En colors blaus, en colors turqueses, en colors taronges, i que s'adapten perfectament a la mida de cada persona. L'última novetat de la fira i pensem que pot ser un nou model amb molt d'èxit.